benestar laboral és un indicador que cada vegada es valora més a la feina. Per això, Felicicat, l'Institut Català de la Felicitat, posa a la disposició de les empreses catalanes i centres educatius una sèrie d'eines i formacions per poder treballar els 7 benestars que componen la felicitat. El benestar emocional, el físic, el nutricional, el social, l'econòmic, el tecnològic i el mediambiental. A partir d'aquí nosaltres treballem en xarxa, nosaltres tenim una comunitat de professionals i a partir d'aquí, quan ens arriba un encàrrec, quan ens arriba un brief, un projecte, una iniciativa d'empreses que actuen a Catalunya, nosaltres activem i ens posem en contacte amb aquests professionals per poder executar el projecte. Un error molt comú és creure que el benestar només depèn de l'estat emocional, però s'han de tenir en compte altres aspectes. Si nosaltres sabem detectar aquests benestars, com per exemple, pots estar molt bé a nivell emocional, però si no t'alimentes bé, això afecta el rendiment dels matins, per exemple. Comences molt bé, però a mig matí et falten forces, llavors hem detectat que la gent potser no es molsa bé i potser hem de fer una xerrada de la mà d'un nutricionista que permeti donar consells per arribar a les energies i ser productius i això afecta la productivitat, afecta la creativitat i beneficia a la persona i a l'empresa. Moltstock és una de les empreses que va contractar els serveis de Felicicat. Després que fessin una enquesta personalitzada als seus treballadors, van millorar els seus punts febles. A vegades es veia una miqueta allunyada el tema de la comunicació, van promoure tot el que seria, en aquest cas hem posat unes pantalles amb el magatzem per informar una miqueta de l'evolució. Hem treballat amb un format que li diem el Family Day, és acostament entre persones en un dia en el qual poden venir amb les famílies. Des de la companyia fan una valoració molt positiva de l'anàlisi i formació de Felicicat, ja que els va permetre prendre consciència i valorar el treball humà. A nosaltres també ens va donar peu a crear noves iniciatives i noves fórmules per treballar d'una manera molt més eficient, que al final el nostre objectiu com a empresa és així, és créixer en entorns laborals, créixer en nous formats, en aquest cas empresarials, i lògicament entendre que la nostra matèria primera són les persones. Millorar aspectes com la comunicació, la productivitat o l'excessiva rotació de personal s'han convertit en clars exemples de com tenir cura del clima laboral a les empreses.